Gràcies per venir aquí avui. Avui fem la sessió inicial abans que comenceu les trobades pel voluntariat per la llengua. Us heu apuntat bé com a voluntaris o bé com a aprenents i bé, hem considerat que us havíem de donar una sèrie de consignes perquè l'activitat surti. Voluntariat per la llengua. N'heu sentit a parlar abans d'avui? Us sona alguna cosa? En sabeu alguna cosa? Heu llegit alguna informació en alguna banda? Algú? Sí, Rosa? Jo ho vaig veure per la televisió i aquí a Sant Vicenç me n'han parlat molt les clientes que venen a comprar a la meva botiga. Aprenen coses d'altres cultures, perquè a vegades tenen gent que no són d'aquí del país i aprenen molt i estan molt contentes i la veritat que me n'han fet agafar ganes de fer-ho a mi. Per tant, una activitat totalment voluntària en què ajudes algú. I en aquest cas, ajudar algú a aprendre més català, per dir-ho d'alguna manera. Doncs avui aquí hi ha tant els que feu de voluntaris com els que feu d'aprenents, oi? Quants voluntaris tenim? A veure? Molt bé. Déu-n'hi-do. I els aprenents? Quins aprenents tenim avui? A veure, molt bé. També. Els que feu d'aprenents, per què voleu aprendre català? Per què voleu parlar en català? Per què us heu apuntat a tenir una parella lingüística? Jo m'he apuntat per aprendre el català perquè tinc una filla, per ajudar-la a fer els deures, també per trobar un millor treball, perquè abans he tingut molt inconvenients. Jo soc catalana, però mai no he parlat català, soc castellanoparlant, i ha arribat un moment que necessito posar d'acord el meu cap amb el meu cor i parlar català. És una trobada setmanal. Per què diem setmanal? Perquè el més adequat és la repetició setmanal en el sentit que no perdeu el fil de les converses, per dir-ho d'alguna manera. No ens oblidem que per què fem aquest programa? No és només per parlar una altra llengua, com podríem fer francès o anglès, no és parlar per parlar. L'objectiu és que la persona que està aprenent català es pugui integrar al món en català.